Bona nit a tots i moltíssimes gràcies per estar ací fent-me companyia. Vull expressar el meu agraïment a la Junta de Govern del grup en la seva presidenta al cap, aquí a Xile, per honrar-me en el Premi Lleialtat 2025. Gràcies de tot cor. Agrair als meus pares que m'ensenyaren a parlar i a pensar en valencià, a ser honest, tolerant i a sentir i voler a la pàtria valenciana. Vaig ser un xiquet desitjat i feliç. La nostra font una relació basada en l'amor i el respecte. Mon pare, que era un bon rapsoda i disponia d'una important biblioteca, m'introduí en el món de la poesia i en la literatura, deixant-me clar que el més important en la vida era l'amistat i el coneixement. Gràcies per mostrar-me el camí. De jove, enfront de casa hi havia un modest taller on l'artista Vicent Monsó construïa falles, les plantava i feia de mantenedor. Havia escrit contes d'un cabanyaler que jo havia llegit i es feren molt bons amics. I de la seva mà entré a formar part de la tertúlia La tassa de xocolata que ell moderava en l'Ateneu Marítim, on vaig conèixer al poeta Joan Soriano i a l'estudiant de filologia Fede Feases, en el que vaig fer molt bona amistat. En la Setmana Cultural de l'Ateneu conegué el poeta Font-Ramon i, aconsellat per Vicent Monsó, em vaig fer soci de l'Orrà Penat, on vaig conèixer a Ximo Lanuza, a Juli Moreno, si present, a Laura García, a Toni Fontelles i especialment a Mariví Ferrandis i Olmos, en la que vaig fer una sincera amistat. Ella me prologà la novel·la El Llaberint, que va tindre molt d'èxit en aquell moment. Mariví morí el 1 d'abril del 2010, deixant un enorme buit. Jo acudia a totes les conferències del catedràtic d'Història Antonio Ubieto Arteta. En el grup vaig fer bona amistat en Amparo Moret, la xica que duia la pareta, i vaig conèixer el filòleg Josep Maria Guinot i el filòsof i eminent filòleg Emili Miedes i Bisbal, un home savi i honest del que vaig dependre moltíssim. Allí conegué també el meu bon amic i gran patriota Joan Ignasi Cullà, el futur, ara jo sí que ho dic, jo me banye, el futur president de la Generalitat Valenciana. També vaig conèixer allí en el grup a Manolo Zarzo, que tots juguem en la memòria, que me va presentar al poeta Xavier Cas, en el que vaig fer bona lliga i m'invità a col·laborar en la revista Murta. Xavier Cas me prologà el meu primer llibre de poemes, Espurnes i Fang. Un dia en casa de Xavier vaig estar raonant en el seu amic i gran ideòleg del valencianisme, Miquel Albert Noguerol, el que havia conegut en l'entrega dels Premis Murta en la Sala Albion. Quan moria Albert, Xavier m'encomanà que fera el seu retrat que va donar a l'Orrà Penat, on es troba actualment. Al participar en el llibre Espentes del silenci, vaig fer amistat en el filòleg i poeta Boro López. Junts compartirem molts events. Malauradament, Boro morí el 22 de febrer de l'any 2024. Tenia 60 anys. Mencionar, com no, el gran mecenes del valencianisme, Paco Domingo, que en els anys 80 creà l'Associació Cultural València 2000 en un palau del carrer de Cavallers, on es feren moltíssimes activitats.
fundar Coalició Electoral Valenciana a fi de juntar en un únic partit polític, atenció als polítics, un únic partit polític és el que ens fa falta als valencians per a que ens defenga com cal, i ahí entres tu. Este home fundà Iberflora i morí també el dia 1 de gener de 1996. L'escriptor Amadeu Gamís, director de la revista Mare Nostrum en la que jo col·laborava, me presentà a Josep Lluís León Roca, expert en la vida i obra de Vicent Blasco Ibáñez. Fórem ungla i carn, hasta que faltem viver en el 2007 als 90 anys. Va tindre una vida plena, afortunadament. Del meu pas per la Universitat Popular, de la mà de Lola García Broc, que està ahí també, saluda, per favor. Vull destacar la gran amistat que vaig fer en els meus companyons, no sé si hauran vingut, Pilar Prosper i Manolo Matas, sí, Manolo el veig ahí. Dos patriotes en els que he compartit molt i Maria espera compartir molt més. Així que cuida a ton pare com Déu mana, que sé que ho fas, sé que ho fas. Ells saben que els vull com a germans. Ja, què més puc dir? Un altre amic fon el poeta i editor Miquel Castellano, que anava a vindre esta nit, però el Remat no ha pogut vindre, que m'edità les novel·les La llarga nit, Cap a l'ocàs i Cors clavillats, i el poema Arraps en la cendra. A principi d'any vaig perdre a un amic lleal i un exemple per a tots els que portem a València en el cor, Joan Sancho. Ell era de Gandia, però s'havia afincat en la Eliana, on jo soc estiuetxar. Coincidíem els dos en què calia educar els jóvens perquè ells eren el futur, que això és així. Tenim que cuidar els jóvens que són el futur. Admire moltíssim el treball constant i exemplar de les persones que formeu el grup i la vostra inestimable entrega. Va per tots vosaltres. La vostra inestimable entrega a la pàtria valenciana. A lo llarg de ma vida, com ha dit Manolo, he rebut diversos guardons. En 1994 el Premi Ciutat de València de narrativa, que ha mencionat ell, Constantí Llombard. En 1995 vaig ser escritor de l'any per l'Associació d'Escriptors en Llengua Valenciana. L'aplaudiment també. Això va ser, com vos dic, en l'any 1995. Ma filla encara no havia nascut, però us dic perquè ho sàpiga, perquè se'n recorda de mi. I en 1996 vaig ser Premi de Poesia de l'Ajuntament de Catarroja, que ja ha mencionat Manolo, i en l'any 1997 l'Associació Cultural Amics del Marítim me feu Amic d'Or de les Lletres. I finalment, per no estendre'm més, en el 2006 el Propelier Club de València me feu entrega del primer Premi Sorolla de les Arts. Ara soc Premi Llealtat 2025. Gràcies al grup per este inesperat regal, un inesperat regal de veritat, que sempre viurà en el meu cor. En paraules del poeta, soc tant si vull com si no vull, que sí que vull valencià. Salut i moltes gràcies a tots. Gràcies per la vostra companyia. Així vull recordar ara als amics que m'acompanyen esta nit